La segona edició dels pressupostos participatius de Granollers pel mandat 2019-2023 ha rebut un total de 241 propostes per decidir a què es destinen 2 milions d'euros dels pressupostos municipals, una xifra que dobla l'import de la primera edició. Aquest procés participatiu actualment es troba en la tercera fase, on s'està fent la valoració tècnica de les propostes que els ciutadans han presentat a través del portal web Plataforma Participativa 311 de Granollers. Les propostes rebudes corresponen a tota mena d'àmbits d'actuació, però les més nombroses són les relacionades amb la millora de l'espai públic urbà, mobilitat i medi ambient i espais verds.